A partir d'ara, tothom qui ho vulgui podrà consultar les dades actualitzades sobre l'impacte socioeconòmic de la pandèmia a Granollers en aquesta pàgina web interactiva. A través de gràfics i mapes també es pot consultar quines han estat les mesures que s'han implementat, els ajuts municipals, dades pel que fa a treball i ocupació i informació complementària. L'Ajuntament ha definit l'eina com un pas més cap a la transparència per oferir les dades d'una manera clara a la ciutadania. Com a ciutat i com a Ajuntament estem avançant en aquest camp. Trobareu també altres dades, no només Covid, en aquest cas dades i mapes sobre les eleccions i els resultats electorals, i més endavant diferents projectes que anirem treballant i posant sobre dades, sobre gràfics i sobre mapes. Al final és una manera de fer més entenedora aquestes dades i aquests números de cara a tothom. El consistori també ha fet una valoració de l'evolució de la pandèmia a la ciutat. S'han mostrat preocupats per la situació actual, remarcant que un dels factors que han pitjorat en la darrera setmana ha estat el percentatge de positius. Respecte a la setmana passada, però també és un empitjorament relatiu, és el número de positius. Estem parlant de que el percentatge de positius, per ser exactes, estem parlant que la setmana passada estàvem parlant d'un índex de positivitat del 3,64%, vol dir que cada 100 persones que es feien PCRs, 3,64 sortien positives, i avui estem a 6,23. Aquesta dada no és, simplement és l'efecte de que el sistema sanitari s'ha volcat a les vacunes i s'han reduït els cribatges. L'alcalde Josep Mayoral ha explicat que les properes dues setmanes seran claus per començar a prendre decisions de com serà la Diada de Sant Jordi i la Fira de l'Ascensió a la ciutat.